Viatge al poble de les dones abandonades. Un conte de Mercè Rodoreda. Narrat per Marina Formoso. Em vaig asseure en un marge, ran de camí, a menjar un entrepà. Tot mirant el vol, damunt d'un blau verinós d'una garritxa femella. M'estagava a poc, i quan vaig abaixar el cap perquè la garritxa ja no es veia, em vaig fixar detingudament en un bosc tot verd, com d'un verd d'encantament, que arrencava d'un camp de civada a l'altra banda del camí. Era un bosc estrany, massa trist, sense vent, amb les fulles dels arbres tan atapeïdes que de lluny les copes semblaven fetes de molsa. Em va sorprendre, com hauria sorprès a qualsevol, que per damunt de les copes dels arbres, totes rodones, de tant en tant sortís, i en fúria, una pedra. Queia pesada. Tot de pedres sortien dels fullatges com en un gran joc de distracció. M'hi vaig anar acostant, i quan hi vaig ser a la vora, vaig veure que les pedres, totes, estaven lligades a un cordill. I més a la vora ja vaig veure que les pedres, quan baixaven, sovint s'entortolligaven a les branques i aleshores algú estirava el cordill i queien moltes fulles. Sense posseir una gran dosi de saviesa, vaig endevinar que el joc de la pedra i el cordill era un joc de la collita de fulles. Al peu de l'arbre hi havia... Poca cosa em podia sorprendre després del que havia vist en tants de pobles. Un nen o una nena, d'una edat com ara d'uns 3 anys, que llançava la pedra amb una gran destresa. Al peu dels arbres hi havia un capoll de cuc de seda, però gros, i a dintre hi havia una persona. Com que el capoll no estava ben tancat, per dalt sortia el cap de la persona que hostatjava, i la persona era una senyora. Així que uns quants nens i nenes es van adonar de la meva presència, van parar de caçar fulles i es van ficar dintre de les soques dels arbres, que eren obertes i buides. Tots em miraven, i la senyora del capoll, que em quedava més a la vora, amb una veu prima com un fil del número 100, em va preguntar què buscava. Jo, senyora, li vaig dir amb molta cortesia. Venia a veure què passava amb aquestes pedres que des de lluny he vist que volaven per damunt de les copes dels arbres. Un dels nens desats a la soca va riure. La senyora va estirar el coll, que el tenia molt curt, i em va dir: «Em ve a fer companyia?»